que sabe que como veo hay algún simbolismo común a madres danzas tradicionales, remarcando que no es un baile sino una camilla, ya que el espacio actúa como elemento simbólico y crea alegorías diversas. En Davidovich, amb els darrers quadres de ritual d'aquest ball tradicional de la ciutat de Cervera. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta edició de Seguici Popular d'Agramunt, Ball d'Espases de Cervera. Thank you.
puja. Que no sé que no s'ha espantat i ha marxat, ja. Ja tenen acabat, es prepara el...